Estem en el gran torneig de la Fallera Calavera d'Espanta la Por. És ja el tercer torneig que fem de la Fallera Calavera des de que comença el projecte d'Espanta la Por en l'any 2016, però enguany és el torneig que més ganes teníem, perquè és el primer després de la pandèmia que la gent pot vindre de manera presencial a jugar a la Fallera. De fet, traguem les entrades, 120 passes per a jugadors i jugadores el dimarts a les 10 del matí i a les 10 i un minut ja no quedava cap ni una de les entrades. La Fallera Calavera és un joc de cartes sobre una fallera morta que l'única manera de calmar-la és cuinar-li una autèntica paella valenciana i els jugadors han de reunir els 5 ingredients per a guanyar la partida, per a cuinar aquesta paella. És un joc que mescla el folklore, la mitologia i molts altres elements culturals valencians amb la temàtica zombi. La gent que ha vingut avui ací a jugar ve per aconseguir uns premis que principalment dona Zombie Paella, que és l'empresa de Fallera Calavera, que dona l'Etno Museu Valencià d'Enologia i també Arròs d'Axa. I també venen per una altra cosa, venen a replegar això. Això és una carta extraordinària que hem fet amb motiu d'Espanta la Por. Una carta extraordinària són unes cartes de la Fallera Calavera que no se compren amb el joc, sinó que s'aconsegueixen fora de venda i en unes tirades molt limitades en tornejos o en sortejos com aquest. La nostra carta d'Espanta la Por era molt necessària. Per què? Perquè la Fallera Calavera parla de cultura tradicional amb un llenguatge completament contemporani, que és el que volem fer sempre amb l'Espanta la Por, i de fet té molts protagonistes en les cartes dels d'Espanta la Por. El Botón i la 40 Maula, l'Home dels Nassos, Queixalets també. Esta carta l'hem repartit a tots els jugadors i jugadores, però l'Etno Museu Valencià d'Enologia les va a sortejar i les va a regalar en reptes que llançarem a les xarxes socials en les properes més setmanes i mesos. Pues la veritat és que és un joc que, com heu vist, n'hi ha des de xiquets de 10 anys fins a gent de 60 o 70 anys que poden jugar. Hem aconseguit, fent un producte modern i al mateix temps tradicional, perquè agarra elements del folklore o de la cultura popular de tota la vida, que pot conèixer gent pot ser més major, però després ho modernitza a través d'aquesta estètica Tim Burton, d'aquesta estètica zombie, no? Per tant, és aquest creuament emocional amb allò tradicional i la modernitat que implica un joc d'aquestes característiques. Des de la Biblioteca de l'Etno pensem que tota la gent que està ací jugant avui, potser sense la Fallera Calavera no sabria qui és la Delicada de Gandia, qui és la 40 Maula o qui és el Butoni. I gràcies a aquest joc ho saben. Nosaltres hem ajudat des de la Biblioteca a documentar la Falleripèdia, que és l'enciclopèdia en línia que parla sobre les cartes de la Fallera Calavera i sobre la seva... els seus continguts. Aleshores, des de fa molt de temps, des de la Biblioteca ajudem a documentar un joc com este i apostem per parlar en llenguatge actual de la nostra cultura tradicional. Mm-hmm.